2020 se vio que la tasa de mortalidad, de muerte, se multiplicaba por 15 en las zonas más vulnerables frente a las menos vulnerables. Y esta mortalidad era mucho mayor en mujeres que en hombres, por ejemplo. ¿Por qué? Bueno, mujeres y niñas en concreto. De otras cosas, por diferencias educacionales. Fijaros que entre un fenómeno atmosférico extremo, como por ejemplo una inundación, un ciclón tropical, cada vez que están siendo más frecuentes y más intensos, simplemente el hecho de saber nadar o no constituye una diferencia para la vida de una persona. Y en este caso, en países en los que se prioriza la educación del varón, por ejemplo, muchas mujeres y niñas no saben nadar. Además, bueno, pues permanecen más tiempo en casa, su forma de vestimenta les impide muchas veces el poder desenvolverse en una situación de estas. Y luego otra de las frases que seguramente habéis oído es que hay la deuda climática, no esta transición justa que debemos de llevar, porque los países más empobrecidos, los que menos han contribuido a generar el problema de emisiones que genera el calentamiento global, son los que peor y peores consecuencias y menos recursos de adaptación van a tener para enfrentarse a los riesgos del cambio climático. Con lo cual, el tema de la vulnerabilidad prácticamente lo podemos dividir en dos factores. Por una parte, donde vivas, es decir, tu situación geográfica. Evidentemente, los habitantes de los pequeños estados insulares, de las zonas costeras, ven amenazada su supervivencia por el aumento del nivel del mar. Pero también muy afectados están los habitantes de las grandes ciudades por las características que se dan en esas grandes ciudades de aumento de contaminación atmosférica, el fenómeno de isla de calor, etcétera, etcétera. En nuestro entorno, la cuenca mediterránea, a ver, ahora voy para atrás. Ahora no me va bien. ¿Aquí? Vale, ya está, no lo he cogido. Señalo hacia allí y ya está, no hay ningún problema. ¿Le vamos a poner un micrófono de 15? Sí. Sí. Pues como comentaba, nuestra cuenca mediterránea, nuestro entorno, además, es una zona geográfica especialmente vulnerable a los impactos del cambio climático. Fijaros que si yo os decía que en 5 o 7 años superaremos el grado y medio ahora a nivel global, a nivel mundial, estamos en el 1,1. En la región mediterránea ya hemos superado el 1,5 hace tiempo. Con lo cual, yo siempre digo que es como un zoom que se hace sobre los impactos del cambio climático, ¿no? Los vamos a sufrir antes y de forma más severa que otras zonas del planeta. Y luego quería contar también, a ver si va, perfecto. Aparte de la situación geográfica, por supuesto, intervienen las características personales y sociales dentro de esa vulnerabilidad que estamos comentando al cambio climático. Por supuesto, el nivel socioeconómico, personas en riesgo de exclusión social, marginación, son mucho más vulnerables, los niños, las mujeres, especialmente, como hemos comentado, los países pobres, las personas mayores, personas con dolencias persistentes, enfermedades crónicas de tipo cardiovascular, de tipo respiratorio, personas con discapacidad y dependientes. Y luego hay un colectivo, perdonad un momento, sí. Vale. Ahí está bien, ¿verdad? Sí. Si quieres ponerte en el bolsillo. Sí, me lo pongo en el bolsillo. Ahora ya me oigo yo con rebote.
Bueno, como comentaba, dentro de esos factores de vulnerabilidad, además, tenemos bueno, ya no es nuevo, pero sí que ha ido surgiendo, todavía no tiene figura, digamos, reconocida jurídicamente, que son las personas migrantes y refugiadas. Aquellas personas que ven condicionadas su forma de vida, pues por la escasez de agua, las condiciones de sequía, y tienen que abandonar sus lugares de origen, sus hogares, en busca pues, de esa supervivencia, ¿no? Estas personas, este colectivo de migrantes y refugiados, que además, bueno, pues esas situaciones de pobreza extrema, además se complican en la mayoría de los casos con muchos conflictos bélicos, con lo cual pues tienen que salir de sus hogares y el 80% de esta población son mujeres y niños, el 80% de la población refugiada. Y luego tenemos también el colectivo de los trabajadores al aire libre. Nosotros ahora estamos trabajando mucho también en planes de prevención en salud laboral. Los trabajadores al aire libre están más expuestos, más horas del día, gente que trabaja en agricultura, en construcción, por ejemplo, en fenómenos de olas de calor, de altas temperaturas, ya son un grupo de especial susceptibilidad. Incluso los repartidores, los riders, entonces ya se están articulando planes desde salud pública, especialmente para salud laboral. Esta imagen, lo que nos muestra, esta imagen es de este último informe que salió el lunes, del informe de síntesis del IPCC, como comentaba, es cómo va a cambiar el futuro de nuestros niños. Fijaros que personas nacidas en la década de los 50, en la década de los 80, han tenido un futuro, estamos viviendo un futuro muy, muy diferente en condiciones de habitabilidad al que vivirán los niños que nazcan o nacidos pues, en el entorno del año 2020. Fijaros que experimentarán pues, un sobrecalentamiento que hasta ahora no se había registrado. Volvemos un poco al tema del principio de la velocidad a la que están sucediendo estos cambios. Y ya si nos centramos en cambio climático y salud infantil, voy a comentar dos informes que existen a nivel internacional, los dos publicados en el 2021. Uno es de Save the Children, en el cual simplemente, para ilustrar un poco también la diapositiva anterior, pues destacar algunas frases, como que justamente lo que hablábamos, los niños y niñas nacidos en 2020 se enfrentarán de media a 7 veces más olas de calor. Vivirán pues, casi 3 veces más sequías, 3 veces más inundaciones, pérdidas de cosechas y el doble de incendios forestales que los nacidos en los años 60. No sé si han visto hoy las noticias, ya hay un incendio en marzo que afecta a la zona de Teruel. Eso antes no lo veíamos. El cambio climático es, vamos viendo las señales y todas al final conducen a lo mismo. Un hecho aislado no es cambio climático, pero sí la tendencia de ese conjunto de fenómenos extremos. El que el terreno esté más árido hace que los incendios sean cada vez mayores, con más hectáreas. Tener en cuenta que para que un incendio afecte a la salud de una persona basta con que se quemen 8 hectáreas de terreno. El penacho que se genera en esos incendios cada vez más virulentos, bueno, todos vivimos los incendios del año pasado, en los que se quemaron cerca de 300.000 hectáreas en España, la mayor superficie quemada en toda Europa, batiendo récords. Por supuesto, los de temperatura también los batimos. Ese penacho de combustión de biomasa que se genera no solo afecta a las localidades más cercanas que son evacuadas, ¿no? Para que sus habitantes pues, no vean comprometida pues, principalmente su salud respiratoria y a largo plazo su salud cardiovascular. Ese penacho se desplaza y puede estar desplazándose durante muchos días a otras localidades mucho más lejanas. Con lo cual, nadie está cuantificando esa carga de mortalidad ni de morbilidad atribuible a este tipo de fenómenos. Estas cosas son en las que tenemos que trabajar
en los planes de adaptación. Bueno, como comentaba, sobre todo la infancia que vive en países con ingresos bajos y medios, en comunidades desfavorecidos, va a ser la más afectada. Por otra parte, este informe de UNICEF también dice que los principales ejes de vulnerabilidad a los que se van a ver afectados niños y niñas van a ser la atención sanitaria y la educación. Son los principales ejes que van a verse afectados. Fijaros lo que os comentaba. En Pakistán, después de las inundaciones de 2010, agravadas por el cambio climático, el 24% de las niñas de sexto curso abandonaron la escuela frente al 6% de los niños. Entonces, pues es un poco a lo que nos vamos a enfrentar. El otro informe que me gustaría comentaros, perdón, este es el de UNICEF, el anterior era Save the Children, ha desarrollado un mapa regional con diferentes zonas del mundo, exponiendo, bueno, pues cuáles van a ser los principales riesgos a los que se va a ver expuesta la infancia según proyecciones regionales. Y ya nos dice que el 45% de los niños y niñas del planeta vive gravemente expuesto a los efectos del cambio climático y desarrolla un índice de riesgo climático para la infancia, que se denomina IRCI, y que determina, según el país en el que vivas, el nivel de las amenazas medioambientales. España está en el puesto 117 del ranking de 163. Me gustaría destacar pues, los problemas que va a haber con la escasez de agua. Aquí pone que 900 millones de niños, más de un tercio de la población infantil, están muy expuestos a la escasez de agua y la situación empeorará. Ese estrés hídrico, esa variabilidad, es decir, no es que llueva menos, sino que lo hace de forma más torrencial y luego hay grandes periodos sin lluvia. Eso lo estamos experimentando ya en la península ibérica. La cantidad global es la misma, pero llueve de forma diferente, varían los parámetros pluviométricos. Bueno, los impactos principales de la escasez de agua tienen que ver, por supuesto, con el abastecimiento de agua, el de no disponer de agua, pero también con una peor calidad de ese agua que se usa para el consumo, pero también para regar los alimentos. Con lo cual, con un agua de peor calidad, pues, bueno, estamos mucho más expuestos a enfermedades de carácter gastrointestinal, bacteriana, que todo conocemos. Otra cosa importante son las enfermedades de transmisión vectorial. También se van a ver altamente incrementadas. Tener en cuenta que el cambio climático realmente no genera enfermedades nuevas, sino que lo que hace es que intensifica y magnifica las que ya tenemos y redistribuye algunas otras, como por ejemplo el problema de las enfermedades transmitidas por vectores. Estas enfermedades tropicales que nos sonaban tan exóticas, ¿no? Dengue, chikungunya, Zika, en la que ya vamos viendo que, sobre todo cada verano, que estos vectores son los mosquitos, ¿no? El mosquito tigre, tenemos casos ya de dengue autóctono en el Levante español, por ejemplo. Es decir, ya no son casos importados, sino que ese vector es capaz de sobrevivir a las temperaturas que se alcanza en el Levante español, poder proliferar. Pues imaginaros, si aquí se están registrando casos, en los sitios en que esas enfermedades son endémicas, se magnifica mucho más. Estas enfermedades dejan secuelas permanentes en los niños. Es más probable que piquen a un niño que piquen a un adulto. Tienen menos capacidad para poner medios, ¿no? Para deshacerse del mosquito, y te puede dejar secuelas que duren para toda tu vida. Y, por supuesto, el problema de la contaminación atmosférica. 2.000 millones de niños, casi el 90% de la población infantil a escala mundial, está expuesta a niveles no saludables o no considerados como saludables por la Organización Mundial de la Salud a nivel de contaminación atmosférica. Si nos pasamos al terreno académico, esta es una revisión que se hizo en The Lancet, en la cual, bueno, pues viene a recoger un poco, estructurar un poco un scoping review. Lo que se hace es revisar todos los trabajos científicos que se han publicado sobre salud infantil y impactos del cambio climático, y hace un marco conceptual, nos pone un poco un dibujo de todo lo que se recoge. Incide muchísimo en todos los procesos de adaptación. Tener en cuenta que el cambio climático no se va a revertir, es decir, la inercia del sistema es tan grande
que aunque dejásemos de emitir, seguiría habiendo un sobrecalentamiento del planeta durante miles de años. Lo que sí se puede hacer es desacelerar. Eso sí se puede hacer. Por comentar alguna cosa que no he comentado hasta ahora, bueno, pues incluye otros riesgos, como por ejemplo sobre la piel, sobre el sistema inmunológico, sobre enfermedades endocrinas, y resalta la salud mental. La salud mental es uno de los campos, de las áreas que más se está desarrollando últimamente en cuanto a impactos del cambio climático. Fijaros que, digamos que yo la divido en dos conceptos. Uno es el de solastalgia y otro es el de ecoansiedad. Solastalgia ya está definida desde el año 2005 por Glenn Albert como ese conjunto de trastornos dentro del espectro de la salud mental que experimenta gente que ha vivido un fenómeno extremo, un fenómeno meteorológico extremo, que vemos que cada vez, como os comentaba al principio, son más frecuentes y más intensos frente a otro tipo de desastres como los geofísicos, volcanes, terremotos, etcétera, y están, por supuesto, claramente relacionados con el cambio climático. En este conjunto de trastornos mentales, pues entran factores como ansiedad, estrés postraumático, depresión, incluso suicidio. Estas imágenes corresponden al Levante español, después de bueno, pues unas inundaciones, el desbordamiento de ríos, las cuales, bueno, pues la primera afectación a la salud, por supuesto, son los daños directos, ¿no? Mayor número de lesiones, mayor traumatismo. A veces afectan, por supuesto, a hogares, a servicios públicos, a vías de comunicación, con lo cual el acceso al hospital es más complicado. Y otro indicador que todavía no está bien cuantificado desde la salud pública es la pérdida de adherencia a tratamientos después de un fenómeno de estas características. Gente hipertensa, gente diabética, pacientes que siguen un tratamiento, pues después de vivir un fenómeno de estas características, se produce este fenómeno de pérdida de adherencia a tratamientos. Y luego, por otra parte, bueno, este es para comentaros que hay poquísimos estudios realizados sobre este tema. Fijaros, en Europa solo hay en Reino Unido un estudio que cuantificaba cómo empeoraba la salud mental después de unas grandes inundaciones que sucedieron en el 2011 y 2014. Pues, como comentaba, depresión, ansiedad y estrés postraumático. Y luego hay pocos estudios a nivel global. Y luego el otro concepto es el concepto de ansiedad climática. Este concepto se maneja más recientemente, desde 2019, y afecta, me he quedado 5 minutos, principalmente a los jóvenes, a los niños y a los jóvenes. Es un estudio que recoge muchísimas encuestas, 10.000 personas en 10 países de todo el mundo, en el cual los encuestados, un 45% de los encuestados aseguraban que la ansiedad relacionada con el cambio climático estaba afectando a su vida cotidiana, a la forma en que comían, a la forma en que estudiaban, a la forma en la que descansaban. Pero, sobre todo, una de las cosas más características era que veían afectada su frustración ante la incapacidad de no estar haciendo nada, ¿no? Esa sensación de frustración o de incapacidad por la inacción climática. Y bueno, si nos vamos ya a nuestro entorno y resumiendo, dentro de este es un gráfico de los impactos del cambio climático para los niños en España. Está claro que un gran eje de desigualdad es las condiciones socioeconómicas, ¿no? No es lo mismo crecer, tener una infancia en un barrio más rico que en un barrio más pobre. El acceso a los espacios verdes, el acceso a una vivienda bien aislada, el no sufrir pobreza energética. La pobreza energética se sufre tanto en verano como en invierno. Es decir, que tu hogar no esté acondicionado
frente a las altas temperaturas como a las bajas temperaturas, eso es pobreza energética igual, no solo se sufre en verano o en invierno. Entonces está claro que hay una importante, un eje de desigualdad en cuanto al nivel socioeconómico. En cuanto al nivel geográfico, pues en zonas rurales y zonas más de entorno urbanizado, las diferencias también son importantes. Principalmente en nuestro país vamos a estar influenciados por un aumento de la contaminación atmosférica. El cambio climático va a influir en ese aumento de la contaminación atmosférica y a la exposición a extremos térmicos, tanto a olas de calor como a olas de frío, porque no nos olvidemos que el cambio climático no son solo olas de calor. La temperatura está subiendo, pero lo está haciendo en forma de dientes de sierra. Esos picos arriba y abajo son las olas de frío y las olas de calor. Por eso se llaman extremos térmicos. ¿Y cómo puede influir el cambio climático en la contaminación atmosférica local? ¿Dónde está el nexo de unión? Porque una cosa es la contaminación atmosférica en nuestras ciudades y otra cosa son las emisiones globales, el cambio climático a nivel global. Bueno, pues el cambio climático lo que hace principalmente es favorecer situaciones de bloqueo anticiclónico, como por ejemplo el anticiclón de las Azores, que afecta a todo lo que sería el Mediterráneo occidental y en la península ibérica especialmente, lo que genera son situaciones de estancamiento atmosférico, es decir, tenemos mayor temperatura y menor intrusión, digamos, de vientos, con lo cual la contaminación se intensifica más. Es decir, esos contaminantes que ya están producidos por principalmente el tráfico de vehículos, partículas, NO2, ozono, sus efectos se ven intensificados por estas situaciones de mayor temperatura y menor dispersión de contaminantes. Acabó. Porque además iba a hablar ya de contaminación atmosférica, pero simplemente tener en cuenta que la contaminación atmosférica es uno de los grandes impactos para la salud infantil. Nos afecta a lo largo de nuestra vida a todos los niveles. En mujeres embarazadas, la placenta no representa una barrera para los metales pesados que están dentro de esos contaminantes atmosféricos. Es decir, esos metales pesados, esos tóxicos, compiten en nutrientes que llegan al feto. Por eso están relacionados con los partos prematuros, con el bajo peso al nacer. Igual que le decimos a una embarazada que no fume, por supuesto que no beba alcohol, habría que intentar que respirase en el aire lo más saludable posible. Tener en cuenta, y ya voy cerrando, que no estamos acostumbrados a exigir una calidad del aire saludable. En otras opciones tenemos más capacidad de voluntad, ¿no? Por ejemplo, el llevar una dieta más o menos sana, una vida más o menos sedentaria, fumar o no fumar, pero el tema de la calidad del aire escapa mucho de nuestro control, y si escapa de nuestro control adulto, imaginaros para el de los adultos. Ya sabéis, bueno, pues que a los niños les afecta totalmente de otra manera, son más bajitos y ya por eso simplemente están más expuestos a los contaminantes más pesados del aire y a los fenómenos de resuspensión. Su frecuencia respiratoria es mayor, con lo cual inhalan más cantidad de contaminante por kilogramo de peso corporal, y además su sistema inmune está en desarrollo, sus vías de detoxificación no están completamente formadas, y bueno, eso es lo que... Estos son unos estudios sobre cómo afecta la contaminación PM10 y el dióxido de nitrógeno tanto al total de partos prematuros como al de bajo peso al nacer en la población española, principalmente las PM10 en el segundo trimestre sobre el bajo peso y el NO2 sobre el total de partos prematuros en el tercer trimestre. Y bueno, estos son estudios nuestros en los que vamos viendo cómo en los ingresos hospitalarios urgentes, estos son resultados para Madrid en menores de 2 años y en la población de menores de 2 a 10 años, las concentraciones de dióxido de nitrógeno como las concentraciones de ozono por encima de un límite, en este caso son 147 microgramos metro cúbico, se registra un riesgo aumentado frente a otros grupos de edad. Y luego
y ya con esto de verdad que termino, tenemos este problema. El cambio climático también está afectando a la forma, está produciendo transformaciones biológicas, por ejemplo, a la interacción de la contaminación con el polen. Sabemos que los periodos de floración cada vez son más intensos y más abruptos e incluso aumentan a lo largo del año. Ya no hay una estación alérgica tan marcada, tan definida, sino que está más difusa a lo largo del año por el incremento de temperaturas. Pues sabemos que hay una especie de interacción, hay una especie de afinidad de las proteínas de la cubierta de la superficie del polen por especialmente los óxidos de nitrógeno y el ozono. Y crean una supermolécula, porque van en interacción, ya se respiran juntas, con lo cual la contaminación aumenta de forma, incrementa el potencial alergénico del polen. Por eso cada vez se desarrolla más alergia, tenemos más niños alérgicos y a más tempranas edades, especialmente en los entornos urbanos. Eso se ha visto pues en diferentes estudios que se han llevado a cabo en los que se ve que la fracción atribuible al dióxido de nitrógeno en la incidencia de asma pediátrico es mucho mayor en zonas urbanas que en zonas rurales. Y ya acabo esto. Luego iba a hablar de las temperaturas, de las altas temperaturas. Vemos que los niños, afortunadamente, no son el grupo más susceptible frente a las altas temperaturas, pero sí a las bajas temperaturas. Lo sabemos porque se ve incrementado el riesgo por debajo de los 17 años, sobre todo porque en los periodos de frío se complica con enfermedades de tipo respiratorio, gripe, infección, las IRAS, todas las infecciones respiratorias agudas, itis, etcétera, etcétera. Estos son trabajos nuestros, era sobre la temperatura y con esto acabo. Estamos así, de rudimentarios, en sistemas de vigilancia para la salud pública frente al cambio climático. Tenemos muchos planes individuales, planes para bajar la contaminación, planes frente a olas de calor, pero no tenemos un plan que integre todos esos efectos que además se dan juntos. Porque en la península ibérica lo que suele pasar es que cuando hay ola de calor entra polvo sahariano, con lo cual eso hace que afecte también a la calidad del aire, que suba la concentración de partículas que ya hay de base. Con lo cual, y eso además, pues si coincide que hay un incendio, que hay condiciones de sequía y escasez de agua, al final es un complejo sistema de varios factores que estamos acostumbrados a tratar individualmente, pero no de forma conjunta. Por eso los planes de adaptación tienen que hacer frente a estos factores de forma conjunta si queremos ser eficientes en salud pública y sobre todo empezar a monitorizar, a cuantificar y a saber, ¿no?, lo que supone para la salud pública y lo que nos cuesta tanto la mortalidad como la morbilidad atribuible al cambio climático. Y ya está, ese es mi correo por si queréis algún estudio de los que tengamos y este es nuestro Twitter, donde pues vamos subiendo cosas que nos parecen interesantes sobre el tema. Muchas gracias por su atención. Doncs moltes gràcies per convidar-me avui també a participar en aquestes jornades, que són molt interessants. Perdoneu, em quedaré amb la mascareta perquè estic molt refredada i no voldria contagiar ningú. I això... Ai. Vale. I la presentació? La meva presentació? I això, doncs agraïm molt als organitzadors de la jornada perquè és un plaer estar aquí avui per explicar-vos com afecta la contaminació atmosfèrica posant els infants al punt de mira, no? Com han comentat abans, jo treballo a l'Institut de Salut Global i estic al grup de recerca d'infància i medi ambient. Volia començar amb aquesta frase de l'Organització Mundial de la Salut, que diu que la salut és un estat complet de benestar físic, mental i social, no només la simple absència de malalties. I de fet, com bé sabreu, m'imagino que molts de vosaltres sou pediatres,
la malaltia i la salut és un efecte multifactorial, no? I un dels factors que impacten en la nostra salut és el medi ambient, no? Els factors ambientals, que segons l'Organització Mundial de la Salut correspon al 23%. I aquests factors ambientals són modificables, per tant, d'alguna manera hi tenim alguna cosa que podríem arribar a fer. Parlant de contaminació atmosfèrica, és inevitable parlar del trànsit en motor, del trànsit rodat, ja que és una de les fonts principals a nivell local, a nivell urbà, que generen aquesta contaminació, que emeten aquests contaminants i que, per tant, ens afecten. En general, el 60% de la superfície urbana està dedicada a facilitar el trànsit motoritzat. Crec haver llegit que a Olot fins i tot arriba al 70%, o sigui que a vegades en ciutats més petites, quan sortim de l'àrea metropolitana, tot i que la densitat de població és menor, l'ús del vehicle privat és encara més intensiu. I què implica tenir tot aquest espai dedicat al vehicle i afavorir l'ús del vehicle? Doncs tenim això, un augment de la contaminació atmosfèrica, un augment de la calor, les ciutats són illes de calor, normalment les temperatures són més altes a les ciutats que als afores, diguem. Òbviament soroll, contaminació i soroll van sempre de la mà perquè venen de la mateixa font. I en canvi desplaça, totes aquestes variables augmenten o disminueixen la salut, afecten negativament a la salut, mentre que al tenir tant d'espai dedicat als vehicles desplaça altres factors ambientals que en aquest cas serien positius per la nostra salut. Desplacem espais verds, i d'alguna manera el fet d'aquest ús del vehicle privat i que no tinguem espais on ens convidin a fer esport també fa que reduïm els nivells d'activitat física que fem. Llavors falta espai per les persones, falta espai per la salut. I vaig una mica enrere, comencem abans, durant la revolució industrial, la contaminació atmosfèrica era supervisible, cremàvem carbó, sortien aquestes fumaroles de fum negre que era clarament visible, la contaminació estava allà, estava a la zona industrial, però avui en dia ens trobem que la contaminació atmosfèrica és invisible. Llavors, de vegades, és com un problema ambiental que no existeix, com que no el veiem, no existeix. I també una diferència important entre aquella època i la que tenim actualment és que abans les zones industrials estaven relativament apartades de la població. O sigui, la gent que hi treballava, evidentment, tenia una exposició molt alta, però potser les ciutats estaven una mica més protegides. Avui en dia, la font principal de contaminació, com us he indicat abans, és el vehicle motor i convivim, estem en el mateix espai. I, de fet, l'Organització Mundial de la Salut parla de la contaminació atmosfèrica com d'invisible killer, l'assassí invisible perquè no el veiem. Una mica d'explicació molt ràpida i general de què és la contaminació atmosfèrica. De fet, la Cristina ja ens ha comentat algunes coses. Tenim a l'aire que respirem, tenim gasos contaminants, que un dels més coneguts són els òxids de nitrogen, sobretot el diòxid de nitrogen, el NO2. També tenim l'ozó, que és un contaminant secundari que de fet no s'emet com a tal, sinó que es genera a partir de contaminació prèvia i transformacions químiques que pateix a l'atmosfera, sovint relacionades amb la radiació solar. I després tenim les partícules, que són sòlids en suspensió, sòlids o líquids en suspensió, que ara us comentaré una mica més de detall sobre elles, a part d'altres contaminants que no estan tan detallats aquí, com diòxids de sofre, que són més de caire industrial o marítim, el benzè, etc. I quan parlem de material particulat, de partícules, hi ha dos factors importants que s'han de tenir en compte. Un d'ells és la mida d'aquesta partícula. Com més petita sigui... Aquí tenia, per exemple, un cabell, perquè tingueu una idea de quina mida estem parlant. I aquestes partícules de color blau són PM10, són partícules de menys de 10 micròmetres
que si la compareu amb un cabell, ja podeu veure que el diàmetre és superpetit, o sigui, són invisibles. Després tenim també PM2,5, tant PM2,5 com PM10 estan regulades per la legislació, que encara són més petites, i encara podem parlar de partícules que li diem ultrafines, que són partícules de menys de 0,1 nanòmetres de diàmetre. Per tant, la mida determina en quina profunditat ens arribarà. El PM10 s'acostuma a quedar a la part superior de les vies respiratòries, PM2,5 arriba als pulmons, PM1, que és de menys d'un micròmetre, pot entrar als alvèols, i les ultrafines poden arribar a travessar i arribar al torrent sanguini i, per tant, ja qualsevol òrgan del nostre cos pot ser la diana d'aquestes partícules i de l'efecte d'aquestes partícules. I també la composició. Estem parlant de partícules sòlides que poden tenir composició molt diversa. Hi ha components que són menys tòxics, n'hi ha que són més tòxics. I segons la font emetrem un tipus de partícules o un altre, d'una composició química o d'una altra. I això, al conèixer aquesta composició química, ens permet també determinar d'on provenen aquestes partícules. Aquest és un estudi que es va fer en diverses ciutats europees, al CSIC, a l'Institut de Diagnòstic Ambiental i Estudis de l'Aigua de Barcelona, i, per exemple, per la ciutat de Barcelona, i em centraré a PM2,5, es van determinar les fonts gràcies a conèixer la composició química d'aquestes partícules, amb una tècnica estadística concreta. I el que podem veure és que aquí no queda ben bé separat, però per les partícules PM2,5, entre el 25, 40 o 50% de les partícules PM2,5, la font principal és el trànsit. Pel que fa a altres contaminants, per exemple l'NO2 també depèn de la ciutat i va variant cada any, però entre més del 60% de l'NO2 que es produeix a les ciutats prové del trànsit. I també us comento aquí un contaminant concret, que és una partícula que es diu carboni negre, que és un molt bon traçador de les emissions de trànsit. De fet, es produeix amb la combustió. I, de fet, a Barcelona més del 85% d'aquest contaminant prové del trànsit. Per tant, sovint, quan es volen estudiar els efectes de les emissions de trànsit en la salut, s'utilitza aquest contaminant com a marcador. I l'ozó, com us comentava, és un contaminant secundari, i he agafat aquesta diapositiva del professor Xavier Carol del CSIC perquè sempre molts estudis es centren a les ciutats grans, com Barcelona o Madrid o ciutats importants on els nivells de contaminació acostumen a ser molt alts, però també hem de tenir en compte que el que s'emet en un lloc pot arribar a afectar altres zones. L'ozó és un contaminant molt important, molt oxidant, i aquí, aviam si us ho explico bé, això va canviant cada hora, és una modalització també del BCC, del Barcelona Supercomputing Center, i per exemple ara estem a les 4 del matí 5, comença a augmentar l'NO2 a la ciutat de Barcelona i aquí, a mesura que arribem al migdia, podeu veure com el plomall d'ozó va augmentant, perquè l'NO2 que s'ha emès a la zona de Barcelona, a mesura que avança el dia i el vent el transporta cap a les zones més del nord, es va transformant en ozó. Per tant, un problema que es genera aquí, al final, està afectant la plana de Vic, és un cas molt clar, però també pot arribar fins a Olot, per exemple. O sigui que realment és una cosa que és local, moltes vegades, però que també té un efecte a nivell més regional. I això és dels informes anuals que fa l'Agència Ambiental Europea sobre qualitat de l'aire, i simplement destacar això, que l'ozó està molt relacionat amb la radiació solar i per això, a part d'aquesta zona d'aquí que té la seva pròpia problemàtica, és la zona del sud d'Europa on estem més afectats per l'ozó. Com podeu veure, al Regne Unit i al nord d'Europa l'ozó no és un gran problema. I també volia comentar altres contaminants més enllà del trànsit. Per exemple, aquí no es veu gaire bé, perdoneu, el mapa és una mica petit, però aquí tenim l'estació de monitoreig de contaminants atmosfèrics de Manlleu, també en tenim algunes a Galícia, i aquest és l'any 2018, però en anys anteriors, per exemple, Manlleu havia sobrepassat els nivells límits pel benzopirè. Aquest contaminant, com podeu veure,
no era un problema si tirem cap al 2008, però amb la crisi, la crema de biomassa per calefaccions, perquè com podeu veure és cíclic, no? A l'hivern tenim aquests pics i arriba un punt que aquests pics superen els nivells que estaven permesos. Això va arribar una mica amb la crisi, la crema de combustibles que no eren de qualitat, amb estufes que no eren de qualitat, que no estaven ben aïllades, i Manlleu va arribar a superar els nivells de benzopirè que estableix la legislació europea. Ho supera Manlleu perquè es mesura a Manlleu. Si mesuréssim en altres llocs no seria pas l'únic. Sí que és simplement una qüestió de que hi ha altres fonts que s'estudien menys en zones on poden ser un problema. Això és una mica una ampliació a nivell de Catalunya. Com podeu veure, a Barcelona no hi ha problema de benzopirè, estan a nivells molt baixos, però a mesura que ens anem a zones més allunyades, més, no sé si rurals, però ciutats més petites on la crema de biomassa és més important, doncs comencem a trobar aquest problema. I ara ja començo una mica a comentar efectes en la salut. Me'n vaig una mica enrere perquè aquest és un dels primers estudis que va relacionar contaminació atmosfèrica amb mortalitat, però crec que és una gràfica que ja ens agradaria sempre tenir, aquesta relació lineal tan clara, i de fet va ser un estudi superimportant perquè va ser el que va forçar d'alguna manera a generar les primeres lleis de qualitat de l'aire. En aquest estudi que es diu The Six Cities Study, que es va fer als Estats Units, podeu veure, això és PM2,5, aquestes partícules que us comentava, com a mesura, si tenim 6 ciutats amb diferents graus de contaminació atmosfèrica, a la que ens allunyem cap allà és ciutat més contaminada. I aquí teniu el risc de patir de mortalitat, d'augment de mortalitat. I clarament hi ha aquesta gradació de més contaminació, major risc de mortalitat. Amb aquest estudi, com us deia, es va començar a fer aquesta pressió per generar les lleis que obliguessin a tenir una qualitat de l'aire mínimament decent, però hi havia molts lobbies darrere que no volien, hi havia crema de carbó, hi havia ja la indústria de vehicles, etc. I va quedar com una mica de, sí, un estudi molt bonic, però no ens el creiem. Llavors els mateixos autors van tornar a fer un estudi, en aquest cas, amb una cohort, no sé si de 500.000 de persones seguides durant 10 anys, o sigui, és una cohort enorme, i van tornar a trobar els mateixos resultats. Aquí fins i tot ja van veure per diferents malalties, càncer de pulmó, com podeu veure el risc augmenta moltíssim a l'augmentar els nivells de PM2,5 i sistema cardiopulmonar. Evidentment, sistema respiratori i cardiovascular són els que reben els primers inputs, són els que trobem els efectes més grans, però bé, ja veureu ara, la idea és que us comentaré que hi ha altres malalties i altres efectes en la salut. I aquí he volgut marcar ja els límits europeus i les guies que recomana l'OMS per PM2,5. Com us deia, aquest estudi es va fer als Estats Units. A partir d'aquest estudi, ja llavors es van establir el límit de PM2,5 a 12 micrograms per metre cúbic de mitjana anual, que no s'hauria de superar. Mentre que aquí, a la Unió Europea, 20 o 30 anys més tard, encara estem a 25 micrograms per metre cúbic. És cert que s'està revisant ara i que es posaran límits més restrictius, que us comentaré ara, però fa que pensar, si això fa molt de temps que s'hauria d'haver revisat. I l'organització, em sembla que és la següent, no, l'Organització Mundial de la Salut, al finals del 2021, o sigui, fa poc, va revisar les seves guies i va establir que el llindar que es podria considerar segur, almenys amb l'evidència que tenim fins ara, és a 5 micrograms per metre cúbic, que com podeu veure en aquell estudi tan antic ni tan sols hi arribaven. I això també són dades de l'Organització Mundial de la Salut, 4,2 milions de morts per exposició a partícules, o sigui, només amb aquest contaminant específic, de l'ambient exterior. També hi ha molta mortalitat associada a la qualitat de l'aire interior, tot i que és cert que aquests 3,2 milions de morts
es donen sobretot en països en via de desenvolupament, en els que tenen cuines poc eficients a l'interior de casa, que fan servir combustible, llenya, que fan servir carbó, que tenen cuines obertes, etc. O sigui que aquest problema de mala qualitat de l'aire interior es té sobretot en aquests països. I com us comentava, les malalties principalment per les quals l'evidència és tan clara que poden de fet quantificar la contribució a la mortalitat és principalment malalties respiratòries i cardiovasculars. I el que us deia, les noves guies de l'OMS, només ressaltaré que per tema 2,5 el valor guia que proposen és de 5 micrograms per metre cúbic a l'any, i també per NO2, diòxid de nitrogen, el límit anual que proposen és 10. Què tenim actualment? Doncs per PM2,5 a la legislació europea tenim que és 25 micrograms per metre cúbic, com hem vist abans, i la proposta de la nova legislació seria reduir-lo a 10, que és un gran pas, és un pas molt important, però potser hauríem d'haver estat més ambiciosos, tenint en compte que l'OMS acaba d'actualitzar les seves guies. Però, evidentment, aquí hi ha política també, hi ha dificultats per poder assolir aquest valor. I després per diòxid de nitrogen, línia 2, que aquí recomanen 10, es deixarà a 20, quan actualment el tenim a 40. Clar, ara, la majoria de les ciutats europees o espanyoles, com a mínim, la majoria, no totes, estan dins del rang de la legislació actual, però si un cop aquestes noves valors límits entrin en vigor, començaran superacions massives probablement perquè hi ha molta feina a fer per aconseguir arribar a aquests valors. I com us deia, sistema cardiovascular respiratori és el més conegut, efectes a la salut, però tenim moltes altres malalties i altres efectes que cal considerar. Per exemple, hi ha molts estudis que relacionen exposició a contaminació atmosfèrica amb diabetis i obesitat. De fet, alguns d'aquests estudis d'obesitat s'han fet en infants i hi ha un link. També, això està relacionat amb la part cardiovascular, però altra pressió arterial, trombosis, embòlies, a nivell de cervell també de desenvolupament cognitiu, malalties neurodegeneratives, salut mental, que també comentava abans la Cristina, i que també ho han comentat abans, és a nivell de reproductiu i d'efectes en el fetus. Fins ara, o fins fa no tant, es creia que la placenta era una barrera infranquejable, que el nadó estava totalment protegit de qualsevol cosa externa, i sabem que no és així. Hi ha un augment del risc de parts prematurs, de menor pes al néixer, o sigui que el fetus és vulnerable a l'exposició amb la que està en contacte la mare. També diferents graus de vulnerabilitat que depèn del nostre moment de la vida, les dones embarassades i els fetus, com us comentava ara, però sobretot nadons, infants i gent gran, principalment perquè ja tenen una part potencialment de malalties prèvies. I també nivell socioeconòmic i origen. La genètica també pot tenir un paper important en la susceptibilitat davant de la contaminació atmosfèrica. I com deia, els infants no són petits adults, tenen característiques pròpies, patrons d'activitats i comportaments diferents, que sovint els fa estar més a prop de la contaminació i més exposats, tenen diferències fisiològiques i de metabolisme, d'eliminació d'aquests tòxics, i els primers anys de vida són molt importants, més que res, perquè no només determina la salut de l'infant, sinó que ja està determinant tota la salut que tindrà a la seva vida. O sigui, aquesta frase m'agrada molt, de la dosi fa el verí, al moment fa el verí. O sigui que la malaltia en l'edat adulta pot venir determinada per les exposicions durant l'etapa infantil. La contaminació atmosfèrica, abans parlàvem de mortalitat global, però la contaminació atmosfèrica causa cada any 570.000 morts d'infants per sota dels 5 anys. O sigui que també té un efecte potent en aquesta edat infantil. Ai, perdoneu. Molt ràpid, he fet com una mica de diapositives amb diversos metaanàlisis perquè veieu que les dades hi són, que
Un increment a PM2,5 està relacionat amb part prematur, o sigui, hi ha un augment de l'out ratio que pot ser un efecte petit, però tots estem exposats a aquests contaminants. Per tant, no és una cosa individual que puguem decidir si ho fem o no, si ens exposem o no. Igual, PM2,5 en pes al néixer, en infants a terme, també hi ha un augment de menor pes al néixer. Asma infantil, igual, tenim diversos estudis i trobem un risc augmentat d'asma relacionat amb l'exposició, en aquest cas, a l'NO2. I també tenim això, com dèiem abans, efectes en el cervell, malalties neurodegeneratives, salut mental, problemes de comportament que ja s'observen des de la infància, fins i tot hi ha estudis que han observat que les persones més exposades a contaminació atmosfèrica tenen alteracions en les estructures i el funcionament del cervell. O sigui que realment hi ha una base física també en aquests efectes i també afecta la cognició. I de fet, acabo comentant-vos molt ràpidament un estudi que vam fer, de fet jo vaig fer la meva tesi dins l'estudi BRIEF, en el que vam mesurar la contaminació atmosfèrica a 39 escoles de Barcelona, tant a l'aire interior, o sigui, dins de les aules, com als patis. I, en paral·lel, al voltant de 3.000 infants d'entre 7 i 9 anys van realitzar uns tests per avaluar el seu desenvolupament cognitiu i la seva atenció. Vam fer 4 testos en un any escolar, per tant podíem veure com progressava aquest desenvolupament cognitiu. Molt ràpid, els punts indiquen les escoles de Barcelona, com podeu veure, les que tenen una major contaminació, en aquest cas per al carboni negre, pel black carbon, són aquelles que estan situades en zones amb més trànsit de vehicles, o sigui, hi ha una relació clara entre contaminació i trànsit. I també molt ràpidament informar-vos que encara que estiguem a dins dels edificis no estem protegits de la contaminació exterior. El carboni elemental, que és molt similar al black carbon, al carboni negre, entra, o sigui, aquí tenim concentració a la classe, concentració al pati, aquesta línia ens marca l'1, o sigui, on seria igual a dins i a fora de la classe, i aquí vam separar per hivern i estiu, finestres obertes, finestres tancades, i sí que és cert que la blava, que és l'hivern, hi ha una certa protecció de l'entrada de contaminants, però continua estant molt a prop de les concentracions a l'exterior, i durant l'estiu pràcticament tenim el mateix, o sigui, tenim finestres obertes entre l'aire de fora. Això també és mesures personals d'un infant, durant... Sí, ja em sembla que queda poc. Durant 48 hores portaven una ronyonera, de fet, amb un equip que mesurava en continu, black carbon, i simplement resaltar, al fons indicar on estaven, i aquest rosa més fosc és quan estaven fent desplaçaments, i aquí tenim les mesures personals, i podeu veure aquest superpic que es dona, sobretot quan estan fent els desplaçaments. O sigui que, tot i ser una part molt petita del temps, durant els desplaçaments que estem al costat dels vehicles, és quan rebem unes picades de contaminació que, bé, seria interessant també estudiar com aquests pics poden afectar la contaminació. I aquest és el resultat principal d'aquest estudi. Això són les 4 visites en un any que fèiem per avaluar la cognició d'aquests infants, i en les escoles amb baixa contaminació, aquest creixement de la memòria de treball, de la que esperem un creixement perquè estan en desenvolupament i s'espera que hi hagi un creixement, va augmentar un 11,5 en un any en aquells alumnes que van anar a escoles menys contaminades respecte a un 7,4 en aquells alumnes que estaven assistint a escoles més contaminades. O sigui que al cap d'un any podem veure que hi ha una diferència significativa i clara en el desenvolupament cognitiu d'aquests infants. I, a més, com que vam poder mesurar la composició química, vam poder determinar les fonts, sabem que la font que afecta, això és la memòria de treball, o sigui, hi ha un menor desenvolupament de la memòria de treball de la font del trànsit i també hi ha un augment de la falta d'atenció només per la font del trànsit, o sigui que realment sabem quin és el problema.
I molt ràpid, ara estem fent un nou estudi de cohorts que vam reclutar embarassades en el seu primer trimestre d'embaràs. Hem fet una avaluació de l'exposició molt detallada durant l'embaràs i la idea és com una segona part d'aquest estudi BRIEF que vam veure aquests efectes a nivell cognitiu i a nivell cerebral. Volem veure si aquests efectes ja els trobem, si són reversibles, es donen en el moment que estem exposats a la contaminació però si ens protegim desapareixen o realment ja comencen durant l'embaràs o durant els primers mesos de vida i es mantenen en el temps. Sí que amb aquesta cohort és el que volem, s'ha fet una neurosonografia a les 32 setmanes d'embaràs i ara volem estudiar com està el cervell dels infants abans de néixer i també en una submostra s'han fet ressonàncies magnètiques al mes de vida amb la idea d'estudiar com afecta el cervell la contaminació atmosfèrica, a part de diversos tests de desenvolupament que s'està aplicant a la cohort. Són 1.080 dones embarassades i els seus fills i filles i ara estem a punt de començar la visita dels 4 anys, o sigui que espero que aviat, en alguna jornada futura, us pugui venir a presentar resultats. Última cosa, simplement comentar que comparant amb les valors guies de l'OMS de 24 hores, que serien els més comparables amb mesures personals de les voluntàries, que també van portar un equip durant 48 hores, el 50% de les nostres voluntàries estarien per sobre dels 15 micrograms per metre cúbic que estableix l'Organització Mundial de la Salut com el valor recomanable en pics de 24 hores. O sigui que realment estem molt exposats a la contaminació atmosfèrica. I aquest, me'l saltaré per no allargar-me més, i només comentar-vos que ja de vegades ens pensem què podem fer. És veritat que la contaminació atmosfèrica és una cosa que s'ha d'atacar, diguem, o s'ha de treballar des de diversos fronts, però va sortir la setmana passada aquest article que crec que els pot interessar, que els metges i les metgesses teniu un paper important també per intentar millorar la qualitat de l'aire de les nostres ciutats, ja sigui d'una forma més activa o com a mínim informant-vos, que és el que esteu fent tots i totes avui aquí, traspassant aquest coneixement també als vostres pacients i bé, intentar també fer una mica de pressió a nivell potser municipal, local o si feu algun tipus d'associació més nacional, doncs crec que teniu també molt a dir vosaltres. I ja estaria. Aquí també teniu el meu correu. Moltes gràcies. Molt bé. Com s'us ha quedat el cos? Aquestes eren les males notícies, després vindran les bones. Tenim 10 minutets per preguntes. Si no, ataco jo. Però malgrat aconseguim que es canvi la legislació, a nivell de Catalunya, com mesurarem les PM2,5? Perquè la xarxa de vigilància que tenim, les estacions estan mesurant PM10, sobretot a l'àmbit de Girona, que tenim els models que tenim que venen de la Generalitat, però PM2,5 ho desconeixem. A no ser que es fem estudis així que a més de saber quina exposició real estan les mares. Aquesta és una pregunta. I l'altra, comentàveu que seria molt interessant saber com influeix els factors genètics en tot això, però la pregunta és, el tema microbiota, el microbioma, pot ser un intermediari protector o al contrari, en tema d'ultraprocessats? Gràcies. Sí, no sé si podré respondre a les teves preguntes. Sí que és cert que no a totes les estacions de monitoreig es mesura PM2,5, PM10 es mesura en més, però sí, això també podria venir, realment ho desconec, amb la nova legislació potser hi ha una obligatorietat de cobrir més zones i amb més mesures. De fet, sé que es vol, encara no, la llei està en procés, però sé que s'està fent pressió per també mesurar aquestes partícules ultrafines que us comentava, que ara per ara l'evidència científica dels efectes és molt baixa perquè no hi ha mesures, és molt difícil de mesurar i no tenim dades, per tant no es pot fer gaire cosa. Sí que podria... Podria ser, ho desconec, que a la nova llei hi hagués l'obligatorietat de mesurar PM2,5 en més llocs, però en tot cas
Sí, és que si la llei no obliga, probablement no es faci, perquè és molt costós i, evidentment, com menys llocs estiguem mesurant, menys probabilitats de superar el límit. O sigui que realment hi ha aquí una mica també de necessitat econòmica i d'interès polític, per dir-ho d'alguna manera. Seria ideal si augmentessin el nombre d'estacions i es mesurés PM2,5, sí. I l'altra pregunta... Sí, és un tema que també s'està estudiant molt ara, no? No soc experta, però sí que hi ha un link entre contaminació atmosfèrica i com el microbioma pot modular d'alguna manera els efectes en la salut, sí, a través del sistema immune, etc. O sigui que hi ha una companya a Is Global que està molt interessant en aquest tema i que ara està començant a tenir projectes per estudiar això, però sí que és una part molt important. Sí, hi ha un link i s'està estudiant. ¿Algo més? No sé si tú, Cristina. No, añadir solamente que no sé si es ahora, siempre se ha asociado como la exposición a PM2,5 con el cáncer de pulmón, ¿no? Es como la asociación más estudiada y, de hecho, la IARC en el 2013 ya clasificó a las partículas como agente carcinógeno. Ahora hay muchas líneas de investigación que van en cuanto a que, además, la contaminación atmosférica afecta a otros tipos de cáncer, especialmente a los de órganos filtradores, vejiga, el tracto digestivo superior, es decir, que se va implementando diferentes líneas en las que vemos que esa inflamación sistémica y ese estrés oxidativo que se produce sobre el cuerpo realmente puede producirse sobre cualquier órgano, ¿no? Y sobre el código genético, bueno, es otra de las frases que se dice siempre, ¿no? Que importa más el código postal que el código genético realmente hoy en día, ¿eh? Enhorabona per tota aquesta taula fantàstica. Només una cosa molt curta. En Alemanya ja s'estan criminalitzant aquests joves que es peguen amb pegament sobre les autopistes perquè exigeixen que n'hi hagi alguns canvis que no s'estan fent en absolut. Si viste això que Cristina habías enseñado antes, perdona, estos chicos, estos jóvenes, ¿no tienen muchísima razón de hacer lo que hacen? A ver, creo que he entendido el tema de la acción climática, ¿no? No, perdón, había empezado en catalán. Estos en Alemania últimamente se están criminalizando a los jóvenes que se pegan con pegamento en las autopistas y ahora se está cargando mucho contra ellos. Ellos lo hacen porque realmente no se hace nada. Si yo he visto lo que has dicho tú, la verdad es que no tenía conciencia que era tan la situación. No tienen razón ellos y tendrían que hacerlo muchísimos más porque es su vida que nosotros estamos cargando. Sí, es el tema de la desobediencia civil, ¿no? Todos estos actos que hemos visto de echar pintura a los cuadros de los museos, pegarse... No sé, yo ahí tengo posiciones encontradas. Me gustaría que se protestase, pues por supuesto no atacando una obra de arte, ¿no? Por ejemplo. Yo les entiendo porque lo que quieren reflejar es esa urgencia, esa necesidad de acción y sobre todo hacer reaccionar a la clase política, ¿no? Que es principalmente un poco, y a los lobbies más pues de los combustibles fósiles y demás, son los que los grandes retardistas de la acción climática. Yo, mi opinión personal, yo no estoy de acuerdo con las formas, pero sí que creo que es necesario. Sí que creo que es necesario. Ayer, por ejemplo, Greenpeace puso una forma de protestar muy interesante, que es que puso el típico cartel de "Ya es primavera" en el Corte Inglés. No sé si lo habéis visto. Puso un cartel delante de esos grandes anuncios que pone siempre y tal. Puso "Ya nunca es primavera" o "Ya nunca es primavera" o algo así. Hay que hacer reaccionar y sobre todo eso es que... está en nuestras manos y mucho más, claro, en las generaciones futuras es a lo que van a estar expuestos, ¿no? Pero yo, cuando damos clase, y yo confío mucho en
en la voluntad de que nosotros somos los que les estamos pasando el marrón, ¿no? pero yo creo que ellos van a vivirlo de otra forma y van a hacer mucho más de lo que nosotros hemos hecho. Tenim temps per una última pregunta. Molt curta, puc preguntar una cosa? Molt curta, sí. Muchas gràcies a les dues ponents. Jo ara una pregunta. Del projecte aquest que has explicat, BREAD, que he trobat molt interessant, les edats, no sé si has comentat, en relació a les edats hi havia diferències significatives, no? Hi havia... Entre les edats es vam analitzar en conjunt. O sigui, vam avaluar com el creixement cognitiu en conjunt. I quines franges d'edat era l'estudi? Quines franges agafava? De 7 a 9 anys, de segona a quart de primària, em sembla. Però sí que, evidentment, hi ha d'haver diferències per edat perquè s'espera un increment de la capacitat de memòria de treball i de cognició. Gràcies.